El Palau de la Música Catalana és més que un edifici, és una obra d'art creada per ser viscuda. La seva construcció va començar el 1905. L'Orfeó Català, fundat per Lluís Millet i Amadeu Vives, necessitava una seu i el seu president, Joaquim Cabot, va encarregar el projecte a l'arquitecte Lluís Domènech i Muntaner. L'obra es va finançar amb donacions populars. El palau es va construir en un terreny de més de 1.000 metres quadrats a tocar de la Via Laietana, buscant proximitat amb els cantaires de l'Orfeó i fent-lo accessible a totes les classes socials. En les obres hi van participar artistes de totes les disciplines, com forjadors, escultors i museïcistes, unint esforços per crear aquest temple de la música. El 9 de febrer de 1908, el Palau va obrir les portes amb un gran concert inaugural, ple de gom a gom. Des del 1997, aquest edifici és Patrimoni Mundial de la UNESCO, un tresor arquitectònic i musical al cor de Barcelona.